Aquest edifici de 3 plantes ubicat al bell mig de Bor serà enderrocat el proper 30 de setembre. Després de 10 anys de litigis, el Tribunal Superior de Justícia de Catalunya ha dictaminat que l'Ajuntament de Bellver ha de tirar a terra la casa. Tot plegat va començar l'any 2003, quan el veí del costat de l'immoble va impugnar la llicència d'obra que havia donat l'Ajuntament de Bellver. Considerava que la casa s'hauria d'haver fet 1 metre més enfora, és a dir, traient espai al carrer, i ara la justícia li ha donat la raó. L'empresa promotora, per la seva banda, assegura que ho va fer així a instàncies de l'Ajuntament per tal que les cases quedessin correctament alineades. La casa ha d'anar a alineació a façana. Com que no hi és, que en vam retirar perquè el carrer quedés més ample, no compleix la normativa. Està una mica més al costat d'ell i llavors hi traguem una mica de vistes i d'aquí va començar el fullon, va començar a anar al jutjat, ha anat passant i esclar, el jutge ha dit que com que no complia, perquè això es fa molt, no? En un poble, el municipal o l'Ajuntament, en un carrer estret, perquè sigui pel que sigui, es va fer amb normes, diu, home, això és un perjudici pel carrer, d'això t'has de retirar. I es vam retirar, que s'ha fet a molts puestos, es vam retirar, però clar, no compleix la normativa. I el jutge diu, com que no compleix, casa a terra. La promotora assegura que a ells tant els era construir 1 metre més endavant o més endarrere, però que ho van fer així a instàncies de l'Ajuntament. És per això que consideren que el fet que un veí hagi impugnat la llicència no és responsabilitat seva. Tot i això, lamenten que els propietaris de les 4 vivendes afectades, tots ells segons residents, veuran com d'aquí pocs dies els tiren a terra a casa seva. De fet, són pisos de segona residència, que venen a passar temporades, l'estiu i això, es queden sense casa. I ara hem de veure com s'arregla. L'Ajuntament s'hi indemnitza, o s'hi paga, com ho fa, però esclar, la culpa de fet és una llicència mal donada. Una llicència mal donada, encara que pel poble ha sigut beneficiós perquè el carrer s'ha eixamplat, no deixa que la llicència és mal donada. Els promotors destaquen el fet paradoxal que tan sols per 1 metre calgui tirar a terra tota la casa i remarquen que un cop demolida es podria tornar a construir exactament al mateix lloc, però avançant-la 1 metre per la part del carrer. Per la part de darrere, que és la que afecta el veí denunciant, la casa podria arribar exactament fins al mateix lloc, ja que en aquest punt la llicència sí que hi permet construir.